ahir va ser la Rebetia. Cocas i Petard van ser els protagonistes d'una nit màgica. És la nit més curta de l'any. Per als infants, amb molt de nervi, la Generalitat de Catalunya, amb un fulletó, et preveu incidents inesperats. Com no es té cafè, encendre un petard a una gasolinera, no manipular petardos, etc. També et consenya de les classes de petards per edat. En el risc baix, amb 14 anys, es pot comprar bengales, bombetes i fons. En el risc mitjà, amb 14 anys, es pot comprar trons, traques xineses, voladors, paracaigudes, correcames, xibladors, girassols, rodes, coets de trop i coets de llum, bateries combinació i caldes. I per finalitzar, la classe 3 és de 18 anys, que a partir d'aquesta edat es pot comprar i utilitzar amb 100 tot.